És un Enric que necessita resultats. L'any passat havia estat per altres circumstàncies, enguany pues, per una caiguda en el Tour i per un pot de mala sort a principi de temporada no han arribat aquests resultats. I crec que ara, pues, al final de temporada, també és la meva millor època, però és un poc el mateix Enric que necessita treure aquests resultats. Les opcions, fins ara he comentat que aniré de tapat, però jo també he de pensar que són reals, no? No puc sortir a la carrera que perquè hagi caigut en l'estudi i no m'hagi pogut recuperar, o no hagi pogut entrenar de la millor manera possible, no pugui sortir amb opcions. Sincerament, jo he de sortir a guanyar,